A la xiula, no feu tant. Ara. I els deixem amb l'esclat de l'última tronada encesa per tots dos, per la Regió de Cultura i per l'alcaldessa. Va, que arribem. El fum de la darrera tronada de Sant Pere que omple la plaça del Mercadal ara mateix i no es veu res. Sembla que estigui plena de boira. Ho veiem amb aquesta imatge aèria. I de fet la ciutadania que desplega instal·lada. Poden veure les seves pantalles d'aquestes banderes desplegades. Molt reivindicatiu després de l'encesa d'aquesta darrera tronada. De banderes, no? I segurament no ho hauran vist, però els membres del Ball de Diables de Reus que estaven a primera fila en aquesta tronada que ja s'han anat a col·locar al seu lloc perquè saben que toca tornar a arrencar. Abans els segadors per part de la Pobla Reus Jove.
fer una petita pausa per a la publicitat i de seguida tornem amb més festa major. No pateixin.